Narra dos, ya. Narra dos. Rapid y fort. En el cor del bosc hi vivien tres cuquets. Cuquets que eren germans. El llop sempre es perseguia per menjar-se. Per poder escapar del... La Caterina, com a... Els tres cuquets decidien... Decidien fer-se una caça. El nen petit va fer-se una caça de paella. Para, para, para. A la caseta de palla, darrere la caseta de palla. I el llop. Ves mirant, Víctor, per on pots entrar? Agafa la cadira, que és l'escala. Espera, Diabo, que puja a la teulada. Molt bé. A veure la xemeneia. Però va caure sobre l'aigua i es va escaldar. Salta. Ah!